hem parlat, xerrant d'aquí de Formentera, que efectivament les inversions que ha fet el govern aquí en qüestions d'infraestructures, sobretot d'educació, brillen per l'ausència. Jo recordo haver vingut aquí quan vàrem començar a construir les vivendes de protecció oficial, aquelles 14 vivendes, que també vàrem ja començar a presentar un projecte, un borrador de projecte d'Escola de Sant Francesc, de Sant Ferran, perdó, i bueno, a dia d'avui seguim estant ben igual. I la diferència és important, perquè a dia d'avui aquell govern balear té 1.350 milions d'euros més que els que teníem nosaltres quan vàrem venir a presentar aquest col·legi. Dimarts que ve, en el Parlament de les Illes Balears, el Partit Popular farà una pregunta al govern demanant què passa amb aquestes infraestructures de Formentera que no s'han fetes i que acabarà la legislatura també sense fer-se. Les úniques vivendes de protecció oficial que s'han fet dins totes les Balears o que s'han acabat enguany són les de Formentera, les 14, que és un altre dels temes importants que hi ha, un problema tremendo d'habitatge a la comunitat autònoma, i en tota la legislatura, amb 1.350 milions d'euros més, aquell govern de la senyora Armengol no haurà fet ni una sola VPO.